Diputat, em veig amb l'obligació de recordar-li quin és l'acord i quin és el plantejament que van fer amb els grups parlamentaris respecte a les desqualificacions personals. Em veig... Silenci, sisplau. Senyor diputat i senyors diputats, em veig amb l'obligació de recordar què és el que es va plantejar en aquesta reunió, què és el que diu el reglament i què és el que diu el Codi de Conducta. Per tant, faig una crida a l'ordre en aquest moment al diputat, perquè així és com vaig plantejar en aquesta reunió i així és com ho vam acordar. I per tant els demano que respectin el que es va plantejar en aquella reunió. Si vol plantejar alguna cosa, senyor Carrizosa, després de la resposta de la interpel·lació. No. Després de la interpel·lació entenc que vulgui plantejar qualsevol cosa, ara és el torn de la consellera, després plantegi el que vulgui. Ahora sí, digui'm, señor Carrizosa. Por una cuestión de orden, señor presidente. Quisiera saber cuál es la infracción que ha cometido el diputado de este grupo al hacer la interpel·lación cuando ha sido apercibido por el presidente. Ja sap perfectament, senyor Carrizosa, malgrat vostè personalment no hi va assistir, però sí una membre del seu grup, una diputada, quins són els criteris que vam establir a l'hora de plantejar com seguíem el compliment del reglament i del Codi de Conducta i que la línia era la desqualificació o l'insult personal. Jo he hagut d'advertir, en aquest moment m'ha semblat que estàvem just en aquesta situació, en aquest límit, i he hagut d'advertir el diputat. En qualsevol cas, vostès saben justament quin és l'acord, quin és el plantejament i sobretot quina és la responsabilitat que tenim tots amb tots, no només en relació al que s'estipula en el reglament i el Codi de Conducta, insisteixo, sinó allò que ens vam comprometre tots plegats en aquesta reunió, senyor Carrizosa. Sí, señor presidente. Como sé precisamente qué es lo que hay en el Código de Conducta y a qué acuerdo se llegó, le pregunto otra vez entonces cuál ha sido el insulto o la descalificación personal que ha proferido el diputado para ser apercibido por el presidente. No entraré en un debat amb vostè, és a dir, jo ja he explicitat el que hi ha. Si vostès consideren que en aquest moment hi ha hagut una gestió correcta o vostès consideren que se'ls ha faltat en algun dels seus drets o les seves prerrogatives, tenen les vies per reclamar-ho, però ara no entrarem en un debat, seguim amb l'ordre del dia del ple. En ese caso, señor presidente... Señor Carrizosa, seguim amb l'ordre del dia del ple. Sí, pero es que no debato, entonces lo que le digo es que entiendo que... No té la paraula, senyor Carrizosa. No té la paraula. Seguim amb l'ordre del dia. Senyor Rodríguez, per què em demana la paraula? Crec que és imprescindible per tota la cambra saber exactament... Per què em demana la paraula, senyor Rodríguez? Li he dit per una qüestió d'ordre. Crec que és imprescindible per tots els diputats d'aquesta cambra saber exactament quina ha estat la incorrecció en què ha incorregut el diputat, bàsicament per evitar que després hi tornem a incórrer alguns altres, perquè nosaltres, jo mateix, no he sentit absolutament cap insult personal, que són els límits que es van establir en la reunió a la que vostè ha fet referència. Per tant, crec que és imprescindible aclarir exactament quina ha estat aquesta incorrecció, bàsicament per evitar que es torni a repetir. Senyor Rodríguez, saben perfectament quins són els comentaris que s'han fet, es poden consultar. En qualsevol cas, si us plau, silenci. En qualsevol cas, insisteixo, vostès saben perfectament, vostè hi era a la reunió, senyor Rodríguez, sap perfectament quins són els criteris que vam establir. Simplement he cridat a l'ordre perquè m'ha semblat que estàvem en aquests límits. Els saben perfectament i el que no toleraré és que hi hagi una deriva en aquest ple i en qualsevol altre ple en la línia del que vam plantejar que no es podia traspassar, senyor Rodríguez. Senyora Granados, per què em demana la paraula? En el mateix sentit, per una qüestió d'ordre, president. Jo també estava present en aquesta reunió que vam agrair i crec que és bo que vostè faci la direcció de les sessions del Parlament, però és que jo tampoc he escoltat una desqualificació personal per part del diputat de Ciutadans.
De vegades les he escoltat i les he denunciat, però en aquest cas jo no sóc conscient de les paraules que ha dit el diputat de Ciutadans que estaven en contradicció dels acords als que es va arribar en aquella sessió. I com que no vull que em passi demà algú del meu grup o de qualsevol altre grup, crec que cal objectivar aquesta situació. Gràcies. Efectivament, i amb l'intent d'objectivar vam fer aquesta reunió, però en qualsevol cas em correspon a mi ordenar el debat i és el que he decidit. Seguim amb el debat. Senyor Martín Blanco, per què em demana la paraula? Jo no sé si és per al·lusions, ho desconec, però en tot cas... Si no ho sap, no li puc donar la paraula, senyor. Per una qüestió d'ordre... Exactament quina qüestió d'ordre? Exactament la mateixa que han comentat els companys que m'han precedit. I jo crec que és evident que quan jo cito textualment, i a més ho he fet amb tot el rigor i amb tota la cura, unes paraules estrictament dites en un article pel senyor Torra, parlar dels espanyols com a espoliadors i dir que els castellanoparlants són bèsties tarades en forma humana, no és insultar ningú ni molt menys posar en boca de ningú coses que no hagi dit. És citar textualment coses que ha dit el senyor Torra. Res més lluny de la meva intenció d'insultar. Per tant, el que jo entendrà i el meu grup no pot tolerar és que es pretengui que això és un insult i es compari amb el fet que algú et pugui insultar literalment. Jo no he insultat ningú, ni he dit res que sigui... En tot cas, senyor Martín Blanco, per vostè, l'he advertit a vostè i adverteixo el conjunt de la cambra, ja saben quin és el límit i saben què és el que no deixaré traspassar. Precisament perquè el conec no l'he rebassat. Ha quedat clar, senyor Martín Blanco. Seguim amb el debat. Sí, digui'm, senyora Marta Ribas, per què em demana la paraula? Per una qüestió d'ordre, per la mateixa que s'ha demanat per part dels altres grups, simplement per expressar per part nostra la satisfacció que intentem suavitzar els debats en aquesta cambra, exigir-li, però, president, una aplicació rigorosa dels acords que es van prendre entre tots els grups. Efectivament, una aplicació rigorosa, em correspon a mi aplicar aquest rigor i l'aplicaré sempre que em sembli que es traspassa els límits que es van plantejar amb aquest acord. Senyora Caula, per què em demana la paraula? Per qüestió d'ordre, president, tanmateix fer avinent pel nostre grup parlamentari que crec que el president ens va convocar a tots l'altre dia en una reunió on tothom va poder expressar el que considerava per una situació que tots comentàvem que començava a ser incòmoda al plenari. Crec que en aquella reunió tothom va manifestar el seu posicionament i ens vam posar tots d'acord amb el consens i allà on volíem portar aquest to. Per tant, penso que en aquell moment hi va haver aquest acord, que la confiança és el president. Demano que si és per una qüestió d'ordre, intervingui per una qüestió d'ordre, no interpel·li la resta de grups perquè això no és un debat. Doncs senzillament perquè penso que hem de seguir una miqueta... Seguim amb l'ordre del dia i en tot cas celebro que tots al·ludeixin a aquesta reunió, a l'acord, i estic convençut que faran tot el possible per complir-lo i que no hagi, efectivament, d'aplicar-lo jo amb el rigor que em sembla que haig d'aplicar un acord no només, insisteixo, fruit del que ja s'ha estipulat en el reglament i el Codi de Conducta d'aquesta casa, sinó el que vostès mateixos van acordar en aquesta reunió. Seguim amb la interpel·lació al govern sobre els drets civils, sobre la necessitat de cuidar els professionals de la salut, presentada pel grup parlamentari de Ciutadans. Exposa la interpel·lació el diputat senyor Jorge Soler.